Bon dia, Book Hunters. Com sabeu, en aquest canal sempre us parlem de llibres i de les nostres lectures. Però, en realitat, tant per estudis com per la nostra vida laboral, nosaltres venim d'un món molt diferent, que és el món de la ciència. Però bé, nosaltres no creiem massa en aquesta distinció entre ciències i lletres que sempre s'ha fet. I avui ens venia de gust parlar-vos, doncs, de literatura científica. I per què avui? O per què ara? Doncs perquè el novembre, del 10 al 21, se celebra la Setmana de la Ciència. I bé, doncs és un bon moment per... Què fas, Laia? Aquí ambientem una mica, que no anem a parlar així de literatura i de ciència. Ja, a tu el doctorat no et van dir que la bata no surt del laboratori mai? Ja, és veritat, sí. Me la trec, potser millor, no? Sí. Vale, ara vinc. Comencem. Quan pensem en ciència i en literatura, el primer que ve al cap és la divulgació científica, així que començarem recomanant-vos alguns llibres doncs, que van d'aquesta temàtica. I, per exemple, no sé, així, començant per lo fàcil, no? L'astrofísica, per exemple. Doncs us portem dos exemples de llibres de divulgació que estan prou bé. La brevíssima història del temps, de Stephen Hawking. I també us portem doncs, Astrofísica per gent amb presses de Neil deGrasse Tyson, que és un divulgador que s'ha fet molt famós perquè és com l'hereu de Carl Sagan a la sèrie Cosmos, que també hem vist aquesta sèrie i que també està molt bé i també us la recomanem. O també, per exemple, un llibre que en el seu moment va tenir força anomenada, que és L'home que va confondre la seva dona amb un barret, de Oliver Sacks, un psicòleg i psiquiatre doncs, que explica un munt de casos clínics de malalties de salut mental. I seguim amb el Dones de Ciència de Rachel Ignatovsky, que ja l'he ensenyat, però és igual, l'ensenyaré les vegades que calgui, perquè és un llibre molt maco que parla de biografies de científiques, de dones invisibilitzades que s'haurien de conèixer, perquè de científiques també n'hi ha moltíssimes. I bé, és d'estrella polar, però en realitat és un llibre per totes les edats. Bé, nosaltres de tant en tant ens agrada llegir divulgació científica, tampoc no gaire sovint, perquè no ens agrada portar la feina a casa, però solem llegir divulgadors, científics i divulgadors d'aquí a casa nostra, i us en podríem haver portat uns quants, perquè en tenim forces, però n'he seleccionat només tres i us els ensenyo. El primer és aquest, un llibre molt maco, Els límits de la vida, de David Bueno, Salvador Massip i Eduard Martorell, que bé, és la versió en biologia del món de Sofia. Com sabeu, aquell llibre que es va fer molt famós perquè explica una nena petita la filosofia d'una manera molt planera, doncs aquí també s'explica com una noia molt jove a les beceroles de la biologia i està molt bé. Després, un llibre una mica ja més complicat i de nivell de comprensió una mica més alt, que és No sóc el meu ADN, de Manel Esteller, que va d'epigenètica, un tema que realment s'ha d'estar una mica format per entendre. I després un que està molt bé pels dies que corren, que és del Daniel Closa, Antropocè, la fi d'un món, que doncs, ens parla de com afectem els humans al nostre món i què podem fer per intentar salvar-lo, ara que es parla tant de canvi climàtic i de pujada de les temperatures i tot plegat. I l'últim que us portem és Mujeres invisibles per a la medicina, de Carme Valls. De fet, aquest encara no l'he llegit, he de dir, però és que serà la meva propera lectura, que no sé quan trigaré, perquè la veritat és que és un tutxet, però té pinta de ser molt interessant, perquè parla de com s'hauria d'integrar la perspectiva de gènere dins de la recerca científica, perquè no sé si ho sabeu, però hi ha un biaix molt gran moltes vegades en com es diagnostiquen les malalties, perquè per estudiar-les només s'han fet servir les referències d'homes, no? Sistemes de referència doncs, de nivells de X coses en sang o la simptomatologia de certes malalties doncs, només s'ha tingut en compte la dels homes i llavors hi ha malalties infradiagnosticades en dones perquè no sabem com es comporta la malaltia i per tant doncs, serà una lectura meva propera i segur que us en parlaré bastant perquè me'n vindran moltes ganes. Bé, entenem que els llibres que us hem presentat fins ara potser no acabaran de captar el vostre interès, perquè l'assaig científic, la divulgació, a vegades es pot fer una mica carregosa, però nosaltres us recomanem que doneu una oportunitat a aquests llibres, perquè en realitat aquests que us hem presentat, per exemple, són força planers i són fàcils d'entendre en molts casos, i bé, sempre es pot aprendre alguna cosa sobre ciència que està molt bé. Però ara ve la part bona, perquè també es fa literatura científica, és a dir, també es fan novel·les en les quals la ciència té un paper molt important o els protagonistes són científics i us en portem uns quants exemples, només alguns llibres que tenim per casa, però a veure si aconseguim convèncer-vos que podeu llegir-ne algun. Per exemple, el primer que us porto és així un llibre juvenil, que és La porta dels tres panys, que va ser força conegut en el seu moment, de la Sònia Fernández Vidal, i que ve a ser l'equivalent, diguem, al món de Sofia o als límits de la vida que us presentava abans, però en física quàntica.
uns protagonistes joves i amb un món així que entra en una mica estrany, aprendran doncs, conceptes bàsics de la física quàntica de manera molt entenedora. Un altre exemple que us portem és La guerra de les salamandres de Karel Capek. En realitat aquest llibre doncs, és una sàtira dels totalitarismes i de la Segona Guerra Mundial, però hi apareix una espècie nova, unes salamandres, doncs, que les aniran explotant i tal. Però a la ser una espècie nova hi haurà uns científics que es dedicaran a estudiar-la, i apareixen congressos, i és un llibre que bé, doncs, té tres blocs i en el bloc del mig hi ha moltíssima ciència, la veritat. I bé, si hi ha un enemic de la ciència és la pseudociència, i en aquesta paròdia que fa Daniel Arbós, que es diu Amb l'aigua al coll, doncs tindrem una mena de sàtira sobre gurús i pseudocientífics que intenten vendre remeis miraculosos i que se'n surten força bé, però bé, es porta tot fins a l'absurd per demostrar que al final el que ha de prevaldre és la investigació científica i deixar-se de històries i de crecipelos que no porten enlloc. Un altre llibre que us portem, de Daniel Closa, que abans l'hem vist en la seva vessant de divulgador científic, però també escriu novel·la científica. I aquí us portem El camí de la pesta. Aquest llibre va d'una epidèmia de pesta en els temps moderns, en el segle XXI. Doncs va ser escrit el 2016. Aquí Daniel Closa fent de visionari d'una epidèmia mundial que mantindria tota la població amb molta por, no? I està molt ben escrit també, la veritat és que és molt divertit, però hi ha molts protagonistes científics, òbviament, que seran els que intentaran doncs, trobar un remei per aquesta malaltia. I fins i tot tenim llibres per infants que parlen de ciència. Us porto el mític Roald Dahl amb George Marvel's Medicine, que és un noi que, cansat de la seva àvia, fa una medicina per a veure si se la carrega. Pobre. És així. Però bé, són els llibres de Roald Dahl, sempre una mica macabres, fins i tot els infantils, però que està molt bé, com tots. I és un gran escriptor i bé, en George és un gran científic perquè fa una medicina amb tot el que troba per casa. Molt recomanable fins i tot per públic adult, però bé, per la canalla Roald Dahl és un crac, ja ho sabeu. I un altre llibre que us portem és el Projecte Rossi de Graeme Simsion. Aquest llibre a nosaltres sempre ens ha fet molta gràcia perquè sempre hem dit que era com si el protagonista del curiós incident El gos de mitjanit fos adult, no? I llavors en el Projecte Rossi tenim un protagonista que és un professor de genètica que també té un cert grau d'Asperger i que decideix que li ha arribat l'hora de trobar parella. Però com a món científic, ell doncs, estableix unes premisses i tot un projecte que li ha de servir per trobar la seva dona ideal. I la veritat és que és un llibre molt divertit i també és molt tendre. A mi m'agrada molt aquest llibre. Fins i tot tenim llibres en el qual la ciència té un paper molt important que surt d'aquest del tipus bestseller, que és a dir, que passa pàgines que t'atrapen i no et deixen parar de llegir. I us en porto dos thrillers d'autors molt coneguts que es dediquen a fer llibres científics, diguem, que és en Robin Cook, amb aquest títol ADN, inconfusible, sempre thrillers en els quals hi ha metges o investigadors que fan coses que no haurien de fer, però està molt bé, enganxen molt. I després, un altre, d'en Michael Crichton, Estat de por en aquest cas, però aquest, si ho sabeu, és el creador de Jurassic Park, entre molts altres, i en els seus llibres sempre hi ha molta ciència i estan molt ben documentats. Aquest està molt bé, té una gran importància al canvi climàtic i a darrere hi ha tot una trama criminal i un thriller força aconseguit, però on la ciència juga també un paper important. I per acabar, doncs, un dels llibres de temàtica científica que crec que he llegit recentment i que més m'ha agradat, que també he recomanat mil cops i seguiré recomanant mil cops, que és Flash per l'Algernon de Daniel Kiss. Pels que no ho hagueu vist en anteriors vídeos, doncs, de què va aquest llibre? Va d'en Charlie, que és un noi que té un coeficient intel·lectual molt baix, i que hi ha uns científics doncs, que han fet uns experiments amb el ratolí Algernon i que han obtingut uns resultats doncs, molt prometedors per intentar fer a la gent més intel·ligent i captar en Charlie pel seu estudi. I doncs, a part de que ja la trama inicial és científica, en Charlie després també anirà a congressos i també veurem tota una trama científica darrere que estava molt bé, la veritat. I tot això deixant de banda els llibres de ciència-ficció, en els quals la ciència sempre juga un paper important, però sempre hi ha especulació i coses que de moment encara no existeixen, però això és tot un gènere a banda que no és motiu d'aquest vídeo, perquè us hem volgut presentar llibres en el qual la ciència que coneixem nosaltres doncs, té un paper important. I ja per acabar, només us volíem fer notar una cosa que no sabem si us n'heu adonat, però nosaltres mentre preparàvem aquest vídeo sí, i és que hi ha un biaix de gènere també molt gran en els llibres de literatura científica i de divulgació. Hi ha una proporció d'homes escriptors molt grans en tot això que us hem presentat,
I de fet, us volíem demanar doncs, que si coneixeu llibres de divulgadores científiques o d'autores que escriguin sobre literatura científica, doncs que ens ho deixeu, si voleu, en la caixa dels comentaris, perquè nosaltres som conscients que no n'hem llegit prou i ens agradaria conèixer-ne a més. El que sí que coneixem són dones que fan molt bons vídeos a YouTube de divulgació científica i us el deixarem a la descripció del vídeo per si us fa gràcia doncs, veure-les i aprendre alguna cosa, que com deia en Sergi, sempre està bé. Ens agradarà també que ens deixeu en els comentaris quins llibres de temàtica científica heu llegit o quin us agrada llegir, si hi ha algun autor o autora que us ha cridat l'atenció o un dels llibres que us hem presentat, si voleu que us ampliem una mica més la informació o si us crida l'atenció per llegir-los. També, com sempre, ens agradarà molt si ens feu like a aquest vídeo, que subscriviu al canal si encara no esteu subscrits i que feu difusió, com els científics, feu difusió dels nostres vídeos per arribar una miqueta més lluny. I us en donem les gràcies a tots els que ens comenteu i ens seguiu habitualment. Ja ho sabeu, llegiu també ciència, que el món s'acaba.